Bé, en general, la seva situació personal normalment és bastant complicada perquè, òbviament, arriben en unes condicions molt dolentes, la majoria d'ells sense papers. Desgraciadament han de viure en unes condicions difícils perquè molts d'ells viuen en pisos que pràcticament no tenen espai, molts cops els costa trobar feina. Clar, que ha estat sense feina durant temps sap la problemàtica d'això. Però, bueno, no obstant, són gent molt treballadora, són gent que té moltes ganes d'adaptar-se, d'aprendre l'idioma, de conèixer la cultura, de treure's títols si s'escau. Són gent participativa, en general són gent simpàtica, són gent, bé, que si teniu l'oportunitat de conèixer-los, doncs crec que és gent que val la pena. Yo poner aquí, buscar dinero. Yo ahora no hay faena, no hay papel. Yo quiero papel por trabajo. Tenen la família lluny i, esclar, doncs, vulguis o no vulguis, doncs, estan preocupats. No tenim diners, però quan tinc poc diners per trucar la família no pot, però ara la cosa està molt complicada. Hola, em dic Mahmoud, soc de Senegal. Visc en Bellavista, de carrer Barcelona. Som a Catalunya, però no tenim feina i és una mica difícil per a nosaltres i també l'absència de la meva família que me posa un problema també i saps quan no té feina és un problema perquè a tothom li necessita feina, no? Me sembla que no pot dormir perquè passem moltes coses. Feina, buscar feina. Què més? A la 10. Sí? Sí. A les 10 del matí. Sí. I després? Després... Després què? Menjar. Molt bé. Sí. I a la tarda? A la tarda, escola. Molt bé. Sí. Aunque el inmigrante no tiene papel, no tiene feina, pero una cosa que es muy necesaria es que tiene que hacer una formación, porque la formación es muy necesaria para buscar feina y para encontrar feina. El primero, venir al cole para aprender el catalán, porque como vivimos en Cataluña, hay que saber hablar catalán. Sin hablar catalán no puedes trobar feina fácilmente. Y eso es todo. Porque a mí tengo trabajo, tengo piso, tengo bici para trabajar, pero tengo dos primos, no tiene faena ni nada, yo pago todo eso, las cosas. Tu tens problema de circulació de camí, tu és perdut. Quan preguntes a la gent que no te digui res, és que són molt reservats. Molt reservats. Sí. Clar. Hola. Hola. Bona tarda. Bona tarda. Quan no parlem, no pot treballar amb la gent. Clar. No pot
Clar. Coses. Hi ha gent que s'està alfabetitzant, que no sap llegir i escriure, hi ha gent que està aprenent català, castellà, també fem informàtica, fem anglès, fem moltes coses i esperem que puguem fer-ne més. Me gusta catalán, estoy en Cataluña, vive aquí, si no hablar catalán. Tu pues ho estàs fent tot en castellà, Però sí. Tu també. Jo hablo mucho català. Sí, hablar. No, hablar castellano, pasar no hablar catalán ahora, poco a poco. Poc a poc. Poc a poc. De mica en mica. Mica en mica. Cada persona que vingui a un país té el deure d'aprendre la llengua, ¿no? Para poder practicar moltes coses i als seus cursos i tot això. Me sembla que és també molt bé d'aprendre, perquè és que ara, com per exemple, tu quan te'n vas al Senegal, tens que aprendre el wolof, és normal, si no, no pots treballar o fer altra integració. Clar. Molt bé. Què has fet avui? Avui, com cada dia, vaig a buscar treballar. Molt bé. La tarda preparem per venir a l'escola de català. I després de l'escola? Sí. Després què fas? Després vaig a casa per preparar la sopa. Molt bé. Poses l'olla al foc. I després anar a casa d'un amic, mirar les notícies i ja està. Molt bé. Treballo a mica. Ah, sí, treballes? Sí. A on? A on? Al campo. Ah, molt bé. I després? Y después, a la 1 descansa poco. Molt bé. Y después a las 3 vas a trabajar. Molt bé. Hasta las 5:30. I després? Me ducho y va a escuela. ¿Qué pasa? Parla normal. ¿Qué pasa? ¿Quién es? ¿Tú parlas catalán? ¿Parlas catalán? Sí, parlarem. Mica.